Hola, bona tarda. Seguirem on ens vam quedar ahir, que és en el tema llicències i permisos de conduir. Val. Bàsicament tenim, amb el fi de garantir l'actitud dels conductors per conduir amb el menor risc possible per la conducció de vehicles de motor i ciclomotor, s'exigirà haver obtingut prèviament el permís de conduir corresponent. Aquest tema sóc conscient que és una mica pesat. Intentarem passar-lo ràpid. El conductor d'un vehicle ha de portar sempre amb ell la documentació. És obligatori tant el DNI com el carnet de conduir quan conduïm, ja sigui a través de l'aplicació de la DGT o ja sigui físicament. Existeixen dues classes de llicència de conduir. Llicències per a la conducció dels vehicles agrícoles, LVA, o llicència per a la conducció de vehicles per persones de mobilitat reduïda, LCM. Antigament també existia la llicència de ciclomotor, però actualment aquesta ha passat a ser un carnet de conduir igual que les altres. Ambas dos licencias se pueden obtener a la edad mínima de 14 años. Sí, no obstante, hasta los 16 años cumplidos no autoriza a transportar passatgers al vehicle. No s'exigirà aquesta llicència a qui sigui titular d'un permís de conducció de la classe A1 o B en vigor. La llicència per la conducció de vehicles agrícoles LVA es pot obtenir als 16 anys d'edat i autoritza a conduir vehicles especials agrícoles. Ja hem parlat del que eren vehicles especials agrícoles en vídeos anteriors. Anem a parlar de carnets en si. Aquí tenim alguns exemples: AM, A1, A2, tot el que són As són vehicles de 2 rodes. B, vehicles de 4 rodes, turismes, de menys de 3.500 quilos. Més E significa remolques, lleugers, pesats, el que sigui. C, camió, de més de 3.500 quilos. C més E, camió més remolques, pesats en aquest cas. C1, camions lleugers de fins a 7.500 quilos. D o D1, fins a 12 places, o autobusos grans. El permís AM es pot obtenir als 15 anys d'edat i autoritza a conduir ciclomotors de 2 rodes. A l'AM, avui en dia, com que ja és un carnet, quan parlem de temes de punts i aquestes coses, ja computa pel carnet de conduir, perquè ja és un carnet avui en dia, ja no és una llicència, ja és el carnet, el permís AM. El permís A1 es pot obtenir als 16 anys d'edat i autoritza a conduir els següents vehicles: ciclomotor de 2 o 3 rodes, quadricicles lleugers, ja hem parlat de què eren, motocicletes de fins a 125 centímetres cúbics, 11 quilowatts i una relació potència-pes de 0,1 quilowatts quilos. Això és, més o menys queda clar, no? Tricicles de motor, la qual potència no superi els 15 quilowatts. El permís A2 es pot obtenir als 18 anys d'edat i autoritza a conduir els següents vehicles: AM, A1, sí, tot el que podíem conduir amb l'AM i amb l'A1 també ho podem conduir amb l'A2. Com a norma, a l'A2 bàsicament limita la potència de les motos a 35 quilowatts. El permís A es pot obtenir als 20 anys d'edat i autoritza a conduir els següents vehicles: AM, A1 i A2. Motocicletes amb o sense sidecar de més de 35 quilowatts i una relació potència-pes superior a 0,2 quilowatts. Tricicles de motor fins a 21 anys no autoritza conduir tricicles de motor la qual potència màxima excedeixi de 15 quilowatts.
Més o menys, o sigui, bàsicament, l'A és el que et permet portar tots els vehicles de dos rodes. És el tope. El permís B, com ja sabeu, es pot obtenir als 18 anys, és per vehicles de fins a 3.500 quilos i màxim 9 persones. També podem transportar remolques de fins a 750 quilos enganxat amb el que se'n diu l'enganxar i la bola. Vale. Excepcionalment i dins de territori nacional, amb el permís de la classe B, amb una antiguitat superior a 2 anys, també es podran conduir automòbils impulsats per combustibles alternatius i destinats al transport de mercaderies sense remolque amb una massa autoritzada superior a 3.500 quilos, però que no excedeixi de 4.250 quilos. Vale? Vale, el permís B, complementat amb el còdic 096, amb el que es diu el carnet B96, autoritza conduir conjunts de vehicles acoplats composats per un vehicle tractor i un remolque d'entre 750 i 4.250 quilos. Perdó, no són 4.250 quilos, és que la suma del vehicle tractor i el remolque no passi de 4.250 quilos. A més, s'ha de tenir en compte que el permís de circulació del vehicle permeti portar aquell pes d'aquell remolque. Amb el permís de la classe B també es permet conduir els següents vehicles: tricicles i quadricicles de motor, ciclomotor de 2 i 3 rodes, quadricicles lleugers, vehicles de persones amb mobilitat reduïda. Vehicles especials no agrícoles o els seus conjunts, vehicles especials no agrícoles autopropulsats o els seus conjunts, vehicles especials agrícoles autopropulsats o els seus conjunts. La qual velocitat sigui màxim de 40 km/h, fins a 3.500 quilos, que transportin persones fins a un màxim de 9. La qual velocitat sigui màxim de 40 km/h, fins a 3.500 quilos, que transportin persones fins a un màxim de 9, inclòs el conductor. És el mateix que hem dit abans. Inclús aquells que superin la massa i dimensions màximes establertes o la seva velocitat màxima per construcció excedeixin a 45 km/h. És a dir, tots els vehicles especials agrícoles autopropulsats que entrin dins dels paràmetres que hem dit abans, 3.500 quilos i 9 persones. El permís de la classe B, per ara, segueix permetent al cap de 3 anys d'haver aprovat conduir motos de la classe A1. Dic per ara perquè és molt possible que això s'elimini ja, si no s'està eliminant ja. El permís B+E es pot obtenir als 18 anys i permet portar remolcs pesats amb el cotxe. Bàsicament el que permeti, el que parlàvem abans, la fitxa tècnica del vehicle. Vale. Qualsevol variació de qualsevol dato que li fem a la documentació del vehicle, ja sigui de la venda del vehicle, de dades que puguin sortir al permís de circulació o a la fitxa tècnica, s'han de comunicar adequadament a la DGT per portar la documentació de forma reglamentària i en uns plaços. Aquí a la pantalla ho podeu veure, li podeu fer una captura si voleu o una foto. És important tenir clar aquests plaços i respectar-los, si no és sancionable. Les jefatures provincials de tràfic, prèvia sol·licitud dels interessats, podran expedir duplicats del permís o la llicència de conduir en cas de subtracció o pèrdua. El mateix, demanant-ho. També hauran d'expedir duplicats quan els titulars comuniquin haver variat algun dels datos que figurin al permís. El que dèiem, important. El carnet es renova com a norma cada 10 anys, a partir dels 65 anys
cada 5 anys. Vale? Hi ha excepcions que tenen molt a veure amb tema certificat mèdic i que és important doncs, tenir-ho en compte. Hi ha malalts que l'han de renovar cada abans que ho posen al carnet ja. Després els carnets professionals, tipus camió, autobús, etc., també es renoven en períodes més curts, també de 5 anys com a norma general. Vale. Com a norma, quan parlem de punts, nosaltres comencem amb 8 punts. Suposo que ho sabeu, quan ens traiem el primer carnet de la nostra vida. Al cap de 3 anys, si ens hem portat bé i no ens han tret cap punt, ens donaran fins a 12 punts. Al cap de 3 anys més o 2 anys més ens donaran 2 punts més. I al final podrem arribar, si ens seguim portant bé més anys, fins a un màxim de 15 punts, que és el màxim que es pot tenir a Espanya. Quan fem cursos de recuperació de punts, normalment tornem a 8 i després, a poc anem recuperant, però un cop ens han tret punts, ja no podrem passar dels 12, que són els conductors en general. Els 15 és un premi pels qui no els hi treuen punts. Si, veus, 8 punts més 2 anys sense infraccions, igual a 12 punts. 12 punts més 3 anys sense infraccions, igual a 14 punts. Més 3 anys més sense infraccions, igual a 15 punts. Vale, aquí teniu una mica la taula de les infraccions que comporten que ens treguin punts. Val? N'hi ha que són molt evidents, no em dedicaré a llegir-vos-els tots. El que us deia abans, aquí teniu la taula, la podeu copiar, li podeu fer una foto. És important que us ho sabeu una mica perquè hi ha moltes preguntes d'examen, o n'hi ha preguntes d'examen que pregunten aquestes coses. Llavors intenteu repassar-ho una miqueta. Ja ho anireu veient també quan feu test, que us van sortint. Aquells eren 6 punts, aquests són 4 punts, el mateix. Us deixo un moment perquè li podeu fer una foto o alguna cosa. Sí, també podeu marcar el pause i fer la foto tranquil·lament. I aquí tindríem 3 punts. Vale? Llavors, infraccions relacionades amb la velocitat que porten parellada a la pèrdua de punts, el mateix, teniu aquí la taula, li podeu fer la foto tranquil·lament. Això són coses que no em dedico a perdre el temps a explicar-vos. Això és colzes, estudiar. Parcialment es poden recuperar fins a un màxim de 4 punts, però sols una vegada cada 2 anys. Aquests punts es poden recuperar de 2 maneres, realitzant un curs en centres homologats o sense necessitat de realitzar el curs si durant 2 anys seguits no s'han comès infraccions que comportin la pèrdua de punts. Si un conductor perd la totalitat dels punts, no podrà obtenir un nou permís fins transcorreguts 6 mesos, prèvia realització d'un curs de sensibilització i reeducació en vial i la posterior superació d'un examen a la Jefatura Provincial de Trànsit. Vale. Normalment la infracció que cometis recaurà sobre el conductor, no sobre el titular del vehicle. Per més que jo tingui un vehicle i li deixi algú que el porti, que un altre tema és que legalment el pugui portar, que d'això ja en parlarem quan parlem dels seguros i aquestes coses. Però si jo li deixo el vehicle perquè el condueixi i li fiquen una multa al meu germà, posem per cas, doncs quan a mi m'arribi la multa jo contestaré dient que el conductor era ell i li enviaran la multa amb ell. Vale. Documentació, intentarem passar una mica ràpid, vale? Bàsicament tenim 3 documents que hem de tenir: permís de circulació, fitxa tècnica i seguro. Val? El permís de circulació, sabem que és el permís de circulació perquè posa permís de circulació.
Sí, no posa una altra cosa. El permís de circulació a dins té una quadrícula amb una sèrie de dades que tenen a veure amb el titular del vehicle. Darrere té una quadrícula on explica cada una de les dades de la part frontal, que és les dades van codificades, per exemple, A1, A2, A3, B1, B2, B3, i darrere a la quadrícula posa B1, tal, B2, tal, B3, tal. Sí, això ho fan servir aquest sistema, tant el permís de circulació amb les dades del titular del vehicle, com a la fitxa tècnica amb les dades tècniques del vehicle. Vale? L'antiguitat del vehicle es computa a partir de la primera matriculació del mateix. Per saber quan passa la primera inspecció tècnica a un vehicle s'ha de consultar el permís de circulació i sumar-li com a norma 4 anys. 2, si són vehicles d'autoescola o altres tipus de vehicles professionals amb molt desgast, que també estan limitats a 2 anys. Vale. Llavors, aquí tenim la fitxa tècnica. La fitxa tècnica, a part del quadre de dades tècniques del vehicle, també té una part on apareix, ho veieu aquí, crec que està sobre meu, hi ha una quadrícula darrere, buida, no? Al costat de l'homenet aquest blanc. En allà, avui en dia, s'hi fiquen unes etiquetes blanques amb un codi QR que et diu tots els fallos que té el cotxe, si ha passat la ITV i quan es passa la següent. Fins que no hagueu passat la primera no tindreu això, vale? Però teniu allà una pista de quan heu de passar la següent. Porten targeta d'inspecció tècnica ITV, que no el de la ITV, es diu targeta d'inspecció tècnica. Tots els vehicles de motor, remolques i semiremolques, caravana, bàsicament tots els vehicles tenen fitxa tècnica, excepte vehicles que no vagin amb documentació, tipus bicicletes. Vale? Aquí més o menys us posa tots els que em porten. Vale. El propietari o conductor del vehicle haurà de passar la inspecció tècnica i haurà de presentar a l'original del permís de circulació la targeta d'inspecció tècnica en les oficines del Servei d'Indústria quan sigui necessari, quan es requereixi. Vale. Freqüència de les inspeccions tècniques, això és important. Com a norma, o majoritàriament la primera, el que dèiem, els 4 anys, furgones, furgonetes, professionals, els 2 anys i ciclomotors a partir de estan exempts fins als 3 anys d'antiguitat. Vale? A partir dels 3 anys, cada 2 anys, com els altres vehicles, vale? I anual, en el cas de turismes, a partir dels 10 anys d'antiguitat, i en el cas de professionals i autoescoles, 6 mesos a partir dels 10 anys i anual a partir dels 2. Sí? És a dir, professionals són 2 anys sense, després 2 anys, després cada any fins als 10 i després cada 6 mesos. Sí? Més o menys aquí teniu el quadre. Si el resultat és favorable, es ficaran una targeta d'un color, les de colors n'hi ha 3, verd, groc i vermell. Com que el període màxim és de 2 anys un cop has passat la primera ITV, amb 3 colors és suficient per identificar a simple vista si portes la ITV al dia o no. Perquè portaràs un color que ja ha passat, un color que és el d'aquell any, que és el que es miraran de més a prop, o un color que és el de l'any que ve, que en principi no hi ha problema, mentre es vegi més o menys que és de l'any adequat o que l'etiqueta és més o menys nova. Perquè tingueu una idea, Quan la inspecció tècnica sigui negativa, es farà constar en el permís de circulació, a la fitxa tècnica, disculpeu, i s'haurà d'arreglar lo abans possible
les deficiències que tinguin fins que aquesta pugui ser positiva. Si és negativa, no podràs marxar conduint, sinó que hauràs de marxar amb una grua perquè el puguin arreglar i tornar-lo amb una grua. Bueno, quan hi ha ITVs extraordinàries, quan es fan reformes als vehicles, per exemple, si poso una bola, quan es perd la targeta d'inspecció tècnica i s'ha de fer un duplicat, quan el vehicle tingui danys importants a causa d'accidents o altres coses, doncs també s'haurà de fer una nova ITV per assegurar-se que estigui tot bé. El vehicle que s'hagi efectuat una reforma està obligat a presentar la inspecció tècnica en el plaç màxim de 15 dies, podent-ho fer una altra persona sempre que estigui autoritzada per al titular. Passat aquests 15 dies, si no has homologat la reforma, és sancionable. Vale. Seguro a tercers, el que és constitucionalment obligable, és per tots els vehicles de motor, ciclomotor i remolques i semirremolques de més de 750 quilos de massa màxima autoritzada. El incumpliment de l'obligació d'assegurar determinarà la prohibició de circular per territori nacional dels vehicles no assegurats, el dipòsit o precinte del vehicle a càrrec del propietari. Vale, bàsicament, el seguro, suposo que ho sabeu, l'obligatori és el que se'n diu el seguro a tercers. El seguro a tercers el que fa és cobrir la meva responsabilitat envers els altres. És a dir, si jo li faig mal a un altre, tots els danys que jo li faci a un altre, tots els danys que li faci a gent, tot això està cobert pel seguro. El que no està cobert per un seguro en tercers és el danys que faci al meu cotxe. Això no està cobert en cap cas per un seguro a tercers. Després haureu de mirar si teniu lunetes, si teniu altres coses complementàries, doncs el que posi. Però l'obligatori és a tercers. El segure obligatori cobreix els danys causats a les persones o béns amb motiu de la circulació fins a un límit quantitatiu establert. Vull dir, el seguro posa el màxim valor que pot arribar a cobrir, tot el que sigui més d'això és el que se'n diu un sinistro. Vol dir que et donaran els diners màxims i et diran espavila't amb això. El seguro obligatori no cobreix, el que dèiem fa un moment, aquí ho teniu, per si ho voleu llegir també. Això és un parte, el dia que vingueu a fer classe amb mi intentaré explicar-vos una mica com funciona. Habitualment, a la columna blava, que és la A, es fiquen les dades del vehicle que li han donat el cop i a la columna B, a la groga, el vehicle que ha donat el cop. Això és com molt ambigu, el que acabo de dir, és una norma no escrita, ¿vale? I en qualsevol cas tampoc vol dir que sigui culpable, perquè es pot donar el cas molt fàcilment que el que ha donat el cop sigui perquè l'altre s'ha saltat un stop o perquè circulava incorrectament. Llavors, no es té massa en compte. És simplement una forma d'organitzar-ho, ¿vale? Si hi ha diversos vehicles implicats, és millor trucar a la policia perquè serà difícil fer-ho amb un parte amistós. Si hi ha víctimes, persones, el mateix, és millor trucar i que ho facin els Mossos d'Esquadra i que facin un atestat, perquè amb un part es complicarà sempre molt la història. ¿Vale? Però això en parlarem més tranquil·lament quan vingueu a fer pràctiques amb mi. Doncs aquí acabem el tema 1. Veieu que el tema 1 ens ha ocupat 3 vídeos. Aquest ha sigut clarament el més llarg. També, com que ara penjo els vídeos al YouTube, hi haurà algun vídeo que el faré una mica més llarg amb menys por, perquè sé que ara tinc espai per guardar-ho i res, espero que us agradi i, sisplau, qualsevol cosa que necessiteu, m'ho dieu.